a las fronteras, que digan no a las deportaciones, que digan no al racismo. Aquest cap de setmana es va celebrar a Barcelona la cursa antiracista organitzada pel sindicat de manters i Top Manta. Qui hi ha al darrere de tot això? Qui són els consellers que financien tota aquesta festa i on han anat a parar els diners de la cursa? Queda't, perquè t'ho expliquem. Avui, l'acte esportiu, cultural i polític més important es dona aquí, a la plaça de Sants, a les 10 del matí. Comença la primera cursa antiracista de Barcelona. Per començar, permeteu-me dir i deixar molt clar que em vull prendre la llicència de dir que qualsevol cosa que en surti d'aquest vídeo parteix de la premissa que haver normalitzat, acceptat i tolerat l'existència d'un sindicat de persones que es dediquen obertament a cometre un delicte em sembla un dels problemes que han portat a Catalunya, per exemple, a aquesta situació de desgavell en tots els sentits. Sembla que Catalunya no hauria de permetre que aquest sindicat que fa competència deslleial en els nostres botiguers, comerciants i empresaris, i que sovint genera molts problemes de convivència i de seguretat, sobretot en municipis costers, gaudís d'aquest suport mediàtic institucional. Però dit això, quedeu-vos que tenim informació. Abans de començar a veure com va anar la cursa i de tot una mica el que va passar aquest cap de setmana, ens hem de posar una mica en precedents. Què és el Top Manta? No el Top Manta com l'acte de vendre peces il·legals al carrer de manera il·legal, sinó aquesta marca de roba que neix a partir de l'explotació del drama que sovint viuen aquestes persones. Top Manta és una marca de roba legal que neix l'any 2017, com a botiga online per recolzar les accions i, en certa manera, financiar el Sindicato Popular de Vendedores Ambulantes i Manteros. Ho dic en castellà perquè és el nom oficial d'aquest sindicat. A partir d'aquí, Top Manta comença a llançar les seves peces de roba. Al principi, roba molt simple, però van professionalitzant-se i esdevé més enllà que una botiga online. Esdevé una cosa que traspassa el simple fet de ser una botiga on tu pots comprar les seves peces de robes. Passa a ser una espècie de plataforma que promou aquesta activitat il·legal amb l'excusa d'aquesta falsa integració de les persones que il·legalment desenvolupen el Top Manta a Catalunya. I com a punt important, volem deixar clar que mentre estàvem revisant tota la informació que hem pogut des de les seves pàgines web, ni la pàgina de Top Manta ni la del Sindicato Popular de Vendedores Ambulantes la tenen en català, les dues únicament en castellà. Si visitem la pàgina de Top Manta podem veure una mica les peces que venen, la seva història, tal i tal, però si baixem fins a baix de tot ens trobem la gran sorpresa. Com no havia de ser el nostre Departament d'Igualtat i Feminisme qui està darrere d'això? Que amb aquest pressupost brutal, amb 132 milions d'euros pagat per tots els catalans honestos que sí que contribueixen pagant impostos, es dedica a promocionar activitat d'una marca que recolza explícitament la venda il·legal i il·lícita de productes a casa nostra. Però seguim mirant. El Departament d'Igualtat i Feminismes no ens sembla tan estrany que s'hagin comportat d'aquesta manera, ja que malgrat a mi personalment i segurament a molts de vosaltres també considereu que és un escàndol, el departament se n'ocupa de fer coses de dubtosa reputació. És la mateixa conselleria que va multar Sílvia Orriols, per exemple, amb 10.001 euros per haver afirmat que l'islam és incompatible amb els valors occidentals. Però el que sí que us indignarà i el que no us espereu és l'altre departament que al costat del Departament d'Igualtat i Feminismes ajuden a promocionar i a financiar tot aquest espectacle de la marca Top Manta. Ara de seguida hi anem. Però abans de tot deixeu-me recordar que si considereu que fem bona feina explicant-vos aquestes notícies, no us oblideu de prémer el botó de subscriure-us. Ens ajuda moltíssim i ens anima també a seguir oferint-vos contingut. I ara anem a posar noms i cognoms, perquè com us dèiem, a banda del polèmic Departament d'Igualtat i Feminisme, n'hi ha un altre que segurament no us espereu. Tal com diu la pàgina de Top Manta, que no se n'amaga, gaudeixen de la promoció i el finançament del Departament d'Empresa i de Treball del Servei d'Ocupació de Catalunya, el SOC. Per tant, anem a posar noms a quins han estat els consellers que des de la creació de Top Manta el 2017 fins l'any 2025 han estat al capdavant del Departament d'Empresa i Treball. Santi Vila, de Junts pel Sí, Elsa Artadi, de Junts, Àngels Chacón, de Junts, Ramon Tremosa, de Junts, Roger Torrent, d'Esquerra, i Miquel Samper, del PSC. Ja ho veieu, polítics de tots els colors i de tots els partits han ajudat a financiar i a promocionar Top Manta i el Sindicato de Manteros i Vendedores Ambulantes. Però el més curiós i el més indignant de tot, si sou autònoms, si sou botiguers, si sou empresaris, és que aquest és el departament responsable de gestionar que totes les empreses, tots els comerços i totes les botigues segueixin estrictament els 1001 protocols que vosaltres sí que us exigeixen
i que els empresaris i els autònoms d'aquest país han de seguir. Que no seria una queixa si després no es dediquessin a promocionar i a financiar una marca que neix d'un sindicat de delinqüents. Per tant, tenim que mentre a vosaltres us exigeixen 1.000 protocols i 1.000 responsabilitats, el Departament d'Empresa, Treball, juntament amb el Departament d'Igualtat i Feminismes, està financiant i promocionant activament aquest sindicat de delinqüents i la marca que se'n deriva, Top Manta. I com a bonus extra, des d'aquí també ens agradaria saber quina opinió en teniu vosaltres de Miquel Samper, que abans de ser conseller d'Empresa i Treball, com ho és ara amb el govern del PSC, ho va ser d'Interior. Ens agradaria saber quina opinió en teniu d'un exconseller d'Interior, que ara conseller de Treball, es dediqui a protegir un sindicat i una marca de roba que criminalitzen activament l'activitat policial acusant-la de racisme i xenofòbia. No és cosa menor. I ara sí, anem a parlar directament de la cursa. L'1 de juny celebrarem aquesta cursa antiracista organitzada pel Sindicat Popular de Manters. I no és una cursa qualsevol, perquè els manters no corren per competir, corren per existir, corren perquè darrere seu hi ha moltíssimes persones, com vosaltres, que intenten atiar l'odi. Corren precisament per deixar enrere aquest odi. I nosaltres, davant de tota aquesta colla de pijos de dretes, estiguin al partit que estiguin, que els agrada anar darrere dels que són més vulnerables, estem obvíssimament al costat correcte de la història, que és al costat dels manters. La cursa antiracista a nivell esportiu era una cursa més o menys facileta. 5 quilòmetres, barri de Sants, molt planet, res de l'altre món. Per cert, la cursa la va guanyar Martí Gutiérrez Ferrer. Li donem l'enhorabona. Moltes banderes de Palestina i moltes cares conegudes, de l'esquerra i de la Corpo. Després les expliquem. Però a banda de l'esportiu, a nivell de transcendència política, ja no és tot tan facilet. Per començar, volem mirar qui ho organitzava. Anem a la pàgina web de la cursa antiracista i, evidentment, tenim la marca de roba Top Manta, qui, permeteu-me fer l'incís, continua facturant amb tot això. Penseu que Top Manta ha llançat una tirada de peces de roba edició il·limitada amb l'eslògan "Agua", el crit que fan els manters quan veuen que s'acosta la policia. És tot un despropòsit, però digue'ls-hi tontos. Tenim a Top Manta, per tant, els departaments de Feminismes i de Treball, la Fundació Roca Galès, que, per curiositat, entra a la seva pàgina web i en el seu portal de transparència veiem que deixen de publicar memòries l'any 2021, per tant, tampoc sabem què fan, què deixen de fer, qui els financia o qui els deixa financiar. El Festival Vida o la cooperativa Abarca. Tot un mateix engranatge que sempre va a parar al mateix lloc. I, evidentment, no podien faltar ni fallar les estrelletes mediàtiques de l'esquerra subvencionada d'aquest país, com Joel Díaz, Oleguer Presas, David Fernández, Marc Giró o l'actor Carlos Cuevas, que per cert va quedar al número 165 a la cursa. N'esperava més, però és l'únic que va participar en la cursa d'aquests que hem dit. Repassant la classificació, hem detectat que la cursa antiracista de Barcelona, organitzada per Top Manta i pel Sindicat de Venedors Ambulants i Manters de Barcelona, només et podies identificar com a home o com a dona. Tenint en compte que darrere de tot això hi ha el Departament de Feminismes i Igualtat, podria ser que existís un conflicte important. No han faltat les declaracions del Sindicato Popular de Vendedores Ambulantes i Manteros, que han denunciat, evidentment, un racisme institucional per haver tingut problemes a l'hora d'organitzar tota la cursa. Però tenint en compte l'origen i vocació d'aquest sindicat, no m'estranyaria gens ni mica que aquests problemes simplement fossin complir els requisits que es demanen a qualsevol cursa que s'organitzi a la ciutat. I us preguntareu també tot això quan ha costat. Segons s'ha publicat a X, el periodista Sergi Maranya, l'Ajuntament s'ha negat a donar aquesta informació pel que fa als costos, per exemple, de seguretat, de neteja, de gestió del trànsit, etc. A més, el Sergi Maranya ens diu que aquesta entitat ha recaptat durant l'any més de 180.000 euros de diner públic, és a dir, vostre, i que en aquesta cursa s'han generat entre 30 i 30.000 euros de benefici. On s'han destinat aquests diners? Si mirem un altre cop la pàgina en castellà de Top Manta, ens explica que els beneficis aconseguits aniran, com sempre, destinats a millorar les condicions del col·lectiu manter, com si això volgués dir alguna cosa. És a dir, seria com intentar millorar les condicions d'un narcotraficant. És molt preocupant la situació a la que Catalunya ha arribat i la tolerància d'un sector molt minoritari però sorollós a la delinqüència quan la disfressen de negoci i d'antiracisme, des de les ocupacions fins al Top Manta. És evident que l'esquerra ha abandonat a la classe treballadora del país, els que realment aixequen la persiana,
els que estan vivint absolutament asfixiats per impostos, que després van destinats a tonteries i que, malgrat tot això i veure com la situació cada dia és més insostenible, segueixen al peu del canó. Però encara més preocupant, tot el romanticisme i el victimisme amb el qual uns pocs en treuen diners d'una situació que només alimenta el relat proimmigracionista i augmenta l'efecte crida cap a un país que ja no dona per més, fent dels manters i de les persones que es creuen aquest discurs hipòcrita, woke i sense contingut, les principals víctimes d'un negoci mafiós que mou persones i diners a parts iguals. Notícies com aquesta i moltes més les podràs trobar a la pàgina web de xcatalunya.cat i sobretot també seguint aquest canal. No et perdis res perquè tot això acaba de començar.